On som, mare? Som a davant del, del parc. Troba, braç, troba, i, així. Troba del parc i el del, a davant del quartel de la Guàrdia Civil. Que bé. I ara anem a donar una volteta. Que bé. Per veure tot això. I ara on som? Això és el recinte ferial. Que bé. Que és allà on, quan ve la festa major. Fèria, pues aquí eh? També aquí hi ha un parque, no? Aquí hi ha un parque, venen no? A vendre, sí, a la punta d'allà hi ha un parque. Molt bé, tot... allà hi ha el jardí. El jardí què, eh? El jardí en Pedro. Que agafa tot, tot lo puesto, eh? Fins allà baix, tot aquell carrer és un jardí. Que bé. Lo que passa que ara per aquí no podem passar. Ah, no? No. No, no. Dóna'm, dóna'm. A veure... No podem passar, no? No. Bueno, doncs ja, i ara cap, a, cap on vols anar, mare? Anem cap a la grieta? Mira, anem a donar un vol. A la grieta, no? Que jo... Però, mare, grava bé, que no es vegi el salpicadero. El... Grava bé, mama. Guaita, això és un saló que aquí hi deuen fer ball i... I teatre. I teatre. Aquí hem actuat moltes vegades. Amb, ah, sí? Ah, doncs mira. I això què és? La petanca, no? Sí, guaita, quin... Però marca, post... grava-ho. Bueno, pues ara no l'he gravat. I ara anem cap a on anem? Ara? Ui, ara anem cap a les on... Als darreres, que hi ha tot pels cotxes. Que bé. La gent que tenen cotxes, pues això, són uns, uns magatzems que els venen a tancar aquí. Va, i aquí on hi ha homes, que és la sede comunista? Suposo que sí que ho deu ser. La sede comunista. No, no? Hi he vingut mai jo, però... Sí, que has vingut, mare. No hi sent. No, és que no hi ha entrat mai a dintre. Mira, grava-la, grava la sede comunista, grava-la. Vinga, nosaltres de la sede. Camarades, i això què és això d'aquí? Home. Grava-ho, mama, grava-ho. El que vols que grava? Què és això? La grieta, eh? La grieta, eh? La grieta que baixa cap baix al riu. Ah. I sí. Això, doncs, ho van ficar, aquesta barrana tan xula, i, aquest, i aquestes places. Que bé. Que han ficat arbres a tot arreu. Que bé. I han ficat molts arbres també perquè no marxés la terra en l'aire, que no, no es desfés el poble. Però grava, grava, mama. Oh, ja gravo. Ara gravo una, un senyor amb una noia que va. El Paco. I l'ajuda. Ara gravarem, Paco. A, pagarem, ara gravarem el Paco. El Paco, dintre del conservatori. Ja, bueno, i ara anem cap al passeig, no? Anem cap allà on vulguis. Vinga, anem bé? Cap al passeig. Vinga. Vale. I ara estem arribant a on? No sé en quin carrer som ara. Que... Això si és la caixa que està de rebaixa. Vinga, som, la on? Caixa. On som si és la caixa que està de rebaixa? Al passeig de la... Mira, i quina pancarta hi ha al passeig? A la plaça. Quina pancarta hi ha? Unides per l'Esperança. Mira que bé. Oh, és que no es veu des d'aquí. Que... Ah, les pancartes, grava-ho, grava-ho. Sí, bueno, graveu. Unides per l'Esperança, que bonic, no, el passeig d'Ajuntament. No veus que hi ha arbres i ho tapen, home. El salon d'actes de l'Hogar de Pensionista, l'Hogar de Pensionista. Que bé. Que bé. Bueno, bueno, bueno. És molt bonic. El carrer Antic, el carrer José Marrón, Antic de Veramatí. Sí. Anem aquí, per ser que era un poble... Modest, un poble modest. Sí. Era un poble que abans, doncs, no hi havia... Grava, grava, no hi havia, grava, endavant, grava endavant, mare. No hi havia tantes coses, però s'ha fet... Se va anar fent gran, i de cada dia, doncs... Això és una xocolateria, no? Grava la xocolateria. Aquí hi ha de tot. Aquí hi ha xocolateria, cafeteria... Ah, i les sabates de la... del Juan... Aquí tot l'Ajuntament, el dentista, aquí, aquí, el dentista, va, marca, marca. No vull marcar, ara enrere, jo. Vale. No vull marcar més, jo ja. Vale, doncs ara ja... Ara ja tanco. No, un moment, la farmàcia... La farmàcia, també no? Tenim una farmàcia, eh? Una només o dos? Bueno, l'altra no es veu, ara. Ah, vale. Home, sí que ha deixat el cotxe raro, aquest. Vale. Ara el gravaré. Aquest és amic meu, hola, amigo. Qui és aquest amic teu? Un amic meu que em va fer bandolero, també. I per finalitzar, el parque de l'exalcalde José Ropero en Pau d'Escola. Vere. A veure que ve un cotxe. Grava, grava el parque, el parque, grava el parque, mare. El parque, que abans estava tot ple d'herba i d'arbres i de coses rares. Sí. Ara està net, gràcies, sí. Amb un alcalde que van tindre. Sí. Eh? I la gent,
i la gent li van posar després el nom del el, el parc, I això què és, home, el nom de l'alcalde. Això de què és? I aquí a l'altre costat no es veu gaire perquè estem... Ah, bueno, ara ho podré veure més. Això és la consulta dels metges. Centre de salut, no? El centre de salut. I d'això. Bueno, tenim de tot aquí, no ens falta res. Vinga, doncs bona tarda. Bona tarda.